I aquest dilluns es commemora el Dia Mundial del Medi Ambient. Canviem de tema. És per això que avui ens volem fixar en la nova aula sensorial que el grup Freixe de Flix acaba d'inaugurar. Es tracta d'un espai des d'on divulgaran diferents aspectes vinculats a l'educació ambiental i ho faran a través dels 5 sentits. Un equipament, doncs, que ens permet recórrer paisatges a través del tacte o l'olfacte. I tot plegat, Jonathan Fariñas, es troba a l'aire lliure, enmig de la naturalesa. Hola, Joan, molt bona tarda. Sí, estem aquí a la Reserva de Cebes, a Flix, per a conèixer aquesta aula sensorial i de natura que s'ha inaugurat fa molt poquet. Anem a conèixer el detall, una mica, què és aquesta aula de natura, Helena? Doncs aquesta aula de natura és un espai que, tot i el seu nom aula, doncs és un espai obert a l'aire lliure que serveix doncs, per donar cabuda a totes les activitats que fem d'educació i sensibilització ambiental. Llavors és una aula que han pensat perquè sigui molt versàtil, també pensant en tots els col·lectius que acostumem a tenir aquí a la Reserva Natural de Cebes i perquè puguin gaudir doncs, de la natura d'una manera més apropant-se a través dels sentits. Llavors tenim aquí un camí sensorial, en total són 8 metres de recorregut en diferents textures i són unes textures també que hem volgut traslladar uns panells verticals per les persones amb mobilitat reduïda que no puguin fer l'activitat caminant, doncs ho puguin fer amb les mans. Complementant tot això, també tenim unes altres infraestructures que són unes plantacions de plantes aromàtiques. Llavors, a través d'aquestes plantes doncs, també treballem l'olfacte no? i aquesta estimulació sensorial doncs, que en col·lectius, per exemple, de persones grans pues, faciliten recordar o explicar anècdotes una mica pues, això, no? a través de la natura i l'educació ambiental, arribar una mica a tots aquests col·lectius i totes aquestes persones que s'apropen a Cebes. Si diem aula, la gent pensa en algo tancat, has dit ben bé, no? S'ha fet obert. Per què s'ha fet obert? Imagino que tindrà algun sentit. Home, principalment perquè estem en un espai protegit espectacular, llavors estar en contacte directe no? en la natura, si tanques els ulls i escoltes, se senten els ocells, se sent l'aigua, el vent, tot, no? És tot una experiència i bueno, pues, buscant això, no? aquest aprenentatge més experiencial i de contacte directe, doncs vam pensar que era una bona idea. No? Sí que és veritat que potser alguns dies la climatologia m'ho jugarà en contra, però en general tenim també sempre bon temps aquí, així que esperem poder-li treure molt profit. Moltíssimes gràcies. Anem a conèixer la segona part del projecte, perquè avui és el Dia Mundial del Medi Ambient i aquest projecte doncs, es s'endinsa perfectament en aquest espai, la Reserva Natural de Cebes, en un espai increïble. Primer de tot, com ho feu per a arribar a aquesta gent a aquesta aula de natura? Bé, nosaltres vam fer diversos projectes que tots s'encaren principalment en la conservació de la natura, però sempre intentem que part d'aquests projectes siguin sobretot divulgatius i que puguin arribar a tota la societat per crear una mica de consciència tant del que fem com de com tothom podem ajudar una mica a lluitar contra aquesta emergència climàtica. Has dit una frase clau, no? Crear consciència avui, en un dia com aquest, és molt important i més en el context que ens trobem ara mateix i en aquest entorn. Sí, la veritat és que és una lluita que al final l'hem de fer entre tots, que posant una miqueta de cadascú podem arribar molt més lluny i nosaltres des de la nostra entitat el que volem és potenciar aquesta participació ciutadana per a intentar resoldre, no resoldrem tot, però sí intentar ajudar a estar millor dintre d'aquesta emergència climàtica que comentava. Què podem fer per a conservar aquesta natura? Perquè al final se'n fa cada vegada més difícil, no? Situació d'emergència climàtica, sequera, també de vegades els ajuts, incendis... Què podem fer? Com podem conscienciar aquesta gent? Bé, el primer és tindre l'interès, buscar també des de les entitats, sobretot mediambientals o els col·lectius que tinguin més interès en la conservació de la natura, intentar arribar a aquesta societat, tant als petits com als grans, que és molt important, sobretot als més petits, i crear-los aquests valors que nosaltres volem transmetre perquè ells per si mateixos ja vulguin fer este pas de dir, vale, volem conservar la natura i intentar aplicar les diferents mesures que recomanin a tot arreu.
Moltíssimes gràcies. Pues aquest és l'aula de natura, una aula oberta, una aula a l'aire lliure, i que al final el que busca és això, no? Conservar i crear consciència per a conservar tot el que tenim de patrimoni a les Terres de l'Ebre, que no és poc, i aquesta reserva de Cebes és un exemple clar.